La meva sorpresa ha estat quan avui hem rebut un WhatsApp, una nota d'àudio. No fotis. Sí, una nota d'àudio. La vols escoltar? Sí. Hola Jaume, sóc en Pep Guardiola des d'aquí Manchester, amb el teu amic el Lu Martín. Res, sé que avui em sembla que et fan un homenatge més que merescut per la teva mítica frase de fa 10 anys, però n'haurien de fer moltes més perquè només en tens una, si no en tens 250.000, sobretot una que és la que a mi m'agradava molt, la que deies que amb una cara ets el director esportiu i amb l'altra cara ets l'entrenador. Però sobretot l'haurien de fer per això, perquè ha sigut un referent del futbol català, que quan jo vaig començar a tercera venia molt a Mataró i ens veiem, i et veia molt sovint, i que tot el que et fan és poc. Que no s'ha d'estar dalt de tot per ser un gran, i tu ho ets. Enhorabona, enhorabona a tots per això, per pensar en aquest, per fer-te aquest petit homenatge tan merescut, i el gran el farem més endavant. Un petó ben gran, i si vols passar fred ja saps on som. Fins aviat, adeu. Collons, nano. I veus, si això és gràcies a aquest senyor. Perquè aquest senyor no té aquest mal... No veu d'una manera, jo veig a l'altra, i no foto aquesta rajada, i jo ara estaria amb la fuga de petroli o amb el braser, allà veient el Puente Viejo. Entesos? Llavors, la qüestió és que, gràcies a Déu, jo que he viscut tota la vida en un camp de futbol, que si em treus això em treus la vida, quan se va acabar d'entrenar vaig tenir la sort de poder... Bueno, tu em vas sentir-ho, em vas portar cap aquí i he anat a tot arreu.